Els veïns del carrer Pare i Claret de Roses estan contents perquè de moment sembla que han pogut acabar amb l'ocupació de l'immoble del número 41 que fa uns 2 anys que durava. Aquest diumenge van tapiar les portes de l'habitatge aprofitant que els Mossos d'Esquadra van detenir els 2 ocupes que hi vivien pels aldarulls realitzats durant la matinada i el matí d'ahir. Els veïns del carrer Pare i Claret de Roses van realitzar la nit del passat dissabte una cacerolada davant la casa ocupada que hi ha en aquest carrer per mostrar el seu malestar i protestar per la situació d'inseguretat que genera aquesta ocupació il·legal al barri. En aquesta hi van participar una quarantena de veïns que, farts de la situació que porten visquent des de fa uns 2 anys, es van plantar amb les cassoles a la mà davant l'habitatge ocupat. Aquesta acció, que van dur a terme per segona vegada, no va generar cap moviment immediat per part dels ocupes, però ben entrada la matinada, com ens explica un veí que no vol sortir a càmera, van començar una vegada més els crits i discussions als que per desgràcia els veïns ja estan acostumats. Al matí de diumenge la cosa va pujar de to i, com han explicat a Roses Notícies, 2 veïns del barri van iniciar una discussió dialèctica amb els ocupes que va acabar amb el llançament de pedres i botelles de vidre per part dels ocupes als veïns i vianants que transitaven al carrer. Aquesta confrontació va fer que la policia local i els Mossos d'Esquadra es personessin al lloc dels fets. En veure l'enrenou que havien generat amb el llançament d'objectes, la policia autonòmica va decidir detenir els 2 ocupes. Aprofitant la seva sortida de l'habitatge per a ser traslladats a comissaria, els veïns del carrer Pare i Claret van aprofitar la seva absència per tapiar les portes de la casa ocupada per tal que no hi puguin tornar a accedir. Com ens van explicar els veïns afectats fora de càmera, van avisar el propietari de l'immoble que procedirien a tapiar les portes, ja que són plenament conscients que seguir la legislació actual no ho poden fer, però s'estimen més afrontar les possibles sancions que puguin tenir per haver-les tapiat, que no pas tornar a viure les situacions d'inseguretat, amenaces de mort, baralles i aldarulls varis en què han estat convivent quasi 2 anys. Així, aquest diumenge al migdia van procedir a contractar un paleta perquè tapiés primer la porta del garatge que dona accés a les escales principals de la casa i després la porta principal de l'immoble. Aquest dilluns al matí les portes encara continuaven tapiades amb les totxanes i sembla que de moment els ocupes no hi han tornat, tot i que segons la llei estan amb el seu dret de fer-ho.